Junts per Tortosa i l'alcaldessa Meritxell Roigé trauran endavant la proposta de pressupostos per al 2020 amb el suport del PSC i l'abstenció de Ciutadans. Així li consta el portaveu de la CUP a l'Ajuntament, Xavier Rodríguez. Tenim un govern que està en minoria i no ha hagut voluntat tampoc de consensuar, almenys en la CUP, però ens consta que també en altres partits la proposta i no deixen de ser els pressupostos de l'alcaldessa i del seu equip de govern. I ens consta que el que sí tindrà és el suport del Partit Socialista per a poder intentar tirar-los avant. I ens consta també que el que han treballat és aconseguir com a mínim l'abstenció de Ciutadans per a tirar endavant els pressupostos. Rodríguez ha ironitzat sobre l'obstinació de Roigé. Pel portaveu de la formació CUPAIRE, la negociació pels comptes de l'any que ve demostren de nou la incapacitat del govern de Junts per Tortosa per buscar consensos. I una miqueta en aquesta línia, no? De no buscar el consens, sinó de este és el meu projecte per a la ciutat i si no us agrada, doncs jo continuo RQR en ell. Rodríguez creu que Junts està governant per inèrcia i que la ciutat necessita un canvi després d'anys amb el mateix color polític. Tilla, però, de covarda l'esquerra tortosina. Es pregunta a canvi de què el PSC avalarà els comptes de Junts per Tortosa i acusa a Movem i Esquerra i els seus líders, Jordi Jordan i Xavier Faura, de prioritzar càlculs electoralistes a la ciutat. Un partit socialista que es diu progressista, que acabarà avalant uns pressupostos de la dreta tortosina, però també dos partits, Movem i Esquerra Republicana, que tot i tenir suports per a poder tirar endavant un nou govern, no s'atreveixen a fer-ho perquè estan pensant més en tacticismes partidistes, en els que a veure a qui fem alcalde, si això a mig termini me pot costar boig o puc potenciar el rival, i no s'està pensant en clau de ciutat, i nosaltres ho veiem molt greu perquè queden 3 anys encara de mandat. Al final, Esquerra i Movem ho tenen molt fàcil, se poden distribuir un any i mig o 2 anys i un any i mig el que queda de mandat, tenen garantit el suport de certs partits perquè ens consta que és així, i potser el Partit Socialista també hauria de justificar perquè se posicionaria en contra d'un govern en teoria progressista, perquè nosaltres creiem que el que a Tortosa fa falta ja és un canvi de dinàmica i per tant també en gent nova que tinga ganes de dinamitzar la ciutat, perquè estem en un equip de govern que a més d'estar en minoria és molt inexpert i que no està liderant propostes per a la ciutat. El CUPAIRE també lamenta que el ple tombés la proposta de canviar el nom de plaça Espanya. Assegura que al darrere no només hi ha una denominació. El portaveu del PDeCAT va dir que ho feien en el cap venal, no? I nosaltres ens agradaria dir que bueno, el seu cap venal, suposa que quan molta gent de Tortosa surt fora i diu que és de Tortosa, hem d'acotxar el cap precisament perquè ens fa vergonya dir que tenim un monument franquista que és el més gran de Catalunya, que tenim molta simbologia a l'espai públic i que a més una de les places més emblemàtiques es diu plaça d'Espanya. Perquè si al final simplement estiguem parlant del nom de la plaça, doncs bueno, però és que nosaltres no entenem que Junts per Tortosa, que es diuen independentistes, estiguin legitimant que l'espai públic de la nostra ciutat, del nostre municipi, encara quede molta simbologia franquista i que siguem una de les ciutats catalanes que pitjor ha treballat el tema. Rodríguez assegura que per les Terres de l'Ebre la prioritat número 1 hauria de ser un nou hospital.